La Diputació de Barcelona ha presentat en el marc del Congrés Smart City el seu nou portal de dades obertes. D'aquesta manera es posa a disposició dels ciutadans una informació que va des de les agendes, els càrrecs electes, fins a les licitacions de contractes administratius. Una transparència que, com ha explicat el conseller delegat de l'empresa Desideratum, Marc Garriga, ajuda a millorar els serveis públics. Ningú vol obrir les vergonyes que té. Ningú les vol mostrar així alegrement. I el que passa és que abans de mostrar dades que potser no tenen la qualitat que haurien de tenir, no són del tot correctes, no dic que siguin incorrectes, però que potser no són completes o algun problema que tenen en aquest sentit, el que fa la pròpia administració abans d'obrir aquestes dades és millorar-les. Aquells serveis públics seran més senzills, seran més eficients perquè no hauran de resoldre cada dia els problemes que tenien per no tenir unes dades de qualitat. Això, tot i que, com ha dit l'assessor de coordinació i planificació estratègica de l'Ajuntament de Gavà, Michael Donaldson, per obrir dades primer cal superar reticències. Hem hagut de superar, diguem-ne, unes certes reticències, fruit de l'inèrcia, fruit d'aquesta cultura organitzativa, en què les dades són propietat d'aquells serveis, d'aquells departaments que les generen. Per tant, en aquest sentit, més important que la pròpia tecnologia, més important que els propis procediments per poder nodrir el portal de dades obertes, hem hagut de posar més èmfasi en el canvi de cultura organitzativa, passant d'un model de departaments estancs a un model d'organització més transparent, més transversal, més horitzontal. Però una vegada en marxa, ha afegit Donaldson, el resultat és satisfactori. Bueno, important, el canvi cultural s'ha de sostenir. Els teòrics parlen de 8 anys perquè hi hagi un canvi cultural, un canvi organitzatiu. Per tant, no és apretar un interruptor i de la nit al dia que canvia. Però, efectivament, a partir de pequeños logros hem d'anar demostrant que no només no passa res o no va malament canviar, treballar sota aquests nous paràmetres, sinó que al revés, que és beneficiós. No? En tot cas, com ha dit la tinent d'alcaldessa de Promoció Econòmica, Innovació, Comunicació i Govern Obert de l'Ajuntament de Sant Cugat, Joana Barbany, encara hi ha feina per fer. Cal un canvi cultural important, tant des de doncs, el que és l'administració pública a nivell intern, perquè no només a nivell polític, sinó tot el que és, representa canvis estructurals i de maneres de treballar internes, de processos, i després també de cara a la ciutadania i a les empreses de com han de consumir aquestes dades, perquè no tot és vàlid, és a dir, has de saber triar molt bé quines dades necessites. Llavors estem amb aquella discussió de ho donem tot, donem només dades triades, s'han de netejar, han d'estar brutes, per tant jo crec que hi ha molt camí per recórrer. Estem just ara a l'inici. La informació del portal de dades obertes està classificada en 12 àrees temàtiques. Es pot consultar en més de 14 formats diferents, tot plegat, com ha explicat Joana Barbany, amb l'objectiu de que empreses i ciutadans entreguin un benefici. En temes de recollida d'escombraries, doncs ja tenim convenis o acords amb empreses, petites empreses pimes o amb emprenedors, doncs que agafem les seves dades per combinar-les amb les nostres i optimitzar els circuits de recollida d'escombraries, per exemple. I al revés, empreses, pimes o emprenedors que agafen les nostres dades per ells doncs, barrejar-les, no? Fer-les servir i fer productes o serveis que ells després comercialitzen. El portal de dades obertes de la Diputació permet proposar dades que encara no es troben al catàleg i també té un apartat per realitzar preguntes i suggeriments.